Hola, bon dia, jo em presento, soc l'Andrea Fleissier, soc la creadora de continguts d'Au Barcelona i avui estem aquí a Bacus, Terrassa, que ens ha cedit aquest espai tan màgic, per així dir-ho, i bueno, bàsicament estem aquí amb Jordi Figueres, però si et vol presentar tu. Sí, jo soc Jordi Figueres, soc cofundador i dissenyador de jocs de l'empresa, una petita editorial de jocs que es diu Trencadaus, que estem començant tot just fa un anyet i que estarem presents al DAO amb una taula perquè la gent pugui venir a provar els nostres jocs. Parla'ns una miqueta de Trencadaus, què és, com va sorgir? La història de Trencadaus és una mica arquetípica, podríem dir, no? És, òbviament, és una empresa que hem fet la meva dona i jo, i va sorgir després de... Nosaltres ens dedicàvem al món de l'audiovisual. Érem, en diferents càrrecs i durant molts anys, i amb la pandèmia, com es va parar tot molt, vam tenir temps com de reflexionar una mica. Aleshores sempre hem estat molt, molt aficionats als jocs de taula, sempre hem jugat molt, sobretot des que vam començar a estar junts ens vam com retroalimentar molt amb això, no? I vam tornar a recuperar aquest amor, sobretot de quan érem més joves, més petits, dels jocs de taula, i vam aprofitar aquesta vinentesa per començar, teníem els jocs que teníem, no podia, haguéssim pogut comprar potser per internet o el que sigui, però hi va haver un moment que vam començar a dissenyar els nostres propis jocs, que és una que ja havíem fet molt quan jugàvem a rol, de crear les nostres pròpies aventures i sempre modificar les regles, això que se'n diu house rules, no? De fer-te les teves pròpies regles i que acabes modificant el joc infinit. Doncs això, i vam començar a dissenyar petits jocs, i quan van començar a aixecar les restriccions, els amics, que sempre hem estat una mica com el club de jocs dels amics, no? Els amics venen a casa i juguem a jocs de taula i tal. Doncs hi va haver un moment que començaven a venir i era, no, podem jugar el joc aquell que vau fer, i eren jocs amb cartolina, vull dir, prototips en el primer estadi, i això ens va fer pensar una mica de potser sí que tenim alguna cosa aquí. El que s'ha de tenir, diuen, no? Al final, sí, però al final també hi ha molta feina. O sigui, el talent és una cosa molt, molt intangible, i al final sempre jo crec que és més una qüestió de saber enfocar les coses i de disciplina, de vegades, que no és un dels més forts, també t'ho dic. I com és això de conciliar el teu hobby, el que més t'agrada, el que passes temps amb els teus amics, i la teva vida amorosa, familiar? No, bé, vull dir, a veure, clar, en el moment en què amb la teva parella la vida familiar té les mateixes aficions que tu, per dir-ho així, no? Li agraden els jocs, no hi ha cap problema a l'hora de combinar-ho, de conciliar-ho. El tema potser és més la part més difícil de tot això, però potser és com fas el salt, crec jo, és a dir, deixes que sigui un hobby. Per dir-ho així, dius, potser... No? Que és el que va arribar al punt aquest que vam dir, escolta, i si provem això? No sé, sempre havíem tingut l'interès de crear alguna cosa, perquè sempre ha estat gent molt creativa, no? Ara no me'n recordo qui ho deia, però no? Hi ha gent imaginativa i gent creativa, no? La gent imaginativa és que té molta imaginació i molta capacitat, la que anomenem creativa, i la gent creativa és la gent que crea coses, no? I jo crec que fer el salt aquest va ser una mica el que ens va portar voler fer el salt aquest de dir, volem crear coses, volem fer coses físiques, no? Coses que la gent puguem compartir amb la gent, va ser on ens vam haver de posar d'acord amb la meva dona. I com va ser això de dir, es dirà Trencadaus, tindrà aquest logo i vull sortir amb això al mercat? Això la Susana, que és la cofundadora de l'empresa, la meva dona, té aquestes idees i que són molt bones. Vam tenir una sessió de brainstorming, un cop vam decidir que volíem intentar-ho i vam començar a fantasejar, no? Perquè tot és un procés. Primer comences a fantasejar hòstia, t'imagines, si féssim això, i si, i tal, i és, mira aquesta idea que teníem, no sé què, no? I comences a crear com... Hi ha un moment que ja te n'adones que estàs ja posat en... Potser el fet que el teu entorn et demanés jugar al que tu estaves creant era potser sí que això pot ser una realitat. Exacte, no? És la part que dius, escolta, potser no ens ho estem només imaginant, potser no és una bogeria, no? Sembla que hi ha interès. Anem a iniciar alguna cosa que ens permeti veure si hi ha més interès més enllà dels nostres cercles més propers, no?
sonarà, que sona molt tòpic i molt idealista, però veure com la gent gaudeix de coses que has fet a nosaltres és una mica el que ens va portar a decidir fer això, no? Estem fent alguna que a la gent li agrada, no? Òbviament no pots agradar a tothom, però si ja comences a agradar en el teu cercle, no? Que és la gent que et genera interessos, que us estimuleu, dius, hosti, això pinta bé, no? Vull dir, en aquest sentit, això és el que ens va impulsar una mica a fer el salt, no perquè penséssim que fos, buah, esto és un pelotazo, saps? Això ens farem d'or. No, que maco, és potser sentir-te realitzat i dir amb el que jo he estat darrere de la porta jugant i que m'ha encantat, també ha agradat a tota aquesta gent que forma part de Trencadaus. Clar, jo crec que l'amor aquest cap als jocs és el motor principal. Al final, jo el que veig molt a la comunitat de creadors de joc és això, no? Hi ha aquest amor per els moments que els jocs t'han donat, no? La capacitat de compartir aquests moments amb altra gent, sobretot, que és una de les coses que és molt específica dels jocs de taula, no? I hi ha un moment que tens com ganes de tornar això a la comunitat, no? Dius, hosti, jo amb aquest joc que em va introduir en això, que m'ha passat tan bé, que sempre hi tornem amb els amics i tal, a veure si podem fer alguna cosa que generi això en altres persones, no? Que generi aquesta necessitat aquestes grans sensacions, aquesta il·lusió, no? Amb les vides tan complexes que portem avui en dia, aquest moment de poder escapar amb una mica de sort, aprendre alguna cosa de tu mateix, no? Vull dir que amb els jocs es pot fer molt això, i la veritat és que és com el motor, perquè ja et dic que econòmicament clar, perquè aquí volia arribar jo. La Susana i tu vau fer Trencadaus, però devien haver-hi algunes implicacions econòmiques, impediments, o dius, amb quines coses us vau trobar que digués això no va ser extremadament fàcil, o potser podia haver sigut un impediment, però vaig veure que el meu amor cap als jocs, veure que podia ajudar o agradar a uns altres. Com va ser tot això? Clar, nosaltres encara estem en aquesta situació dels impediments, perquè fa un any i poc que tenim l'empresa i realment ens hi vam tirar molt de cap. Ens hem adonat que no sabíem molt menys del que pensàvem sobre el mundillo, no? Sobretot el món dels jocs de taula. I ha estat aquest any i pico, aquest any i quasi mig que portem, està sent un aprenentatge, però molt intensiu. Aleshores, clar, els obstacles són infinits, des de com funciona el mercat, les diferents maneres d'entrar al mercat, no? La injecció econòmica que necessites de principi. Nosaltres vam tenir sort i aquí som de l'empresa de Terrassa i l'Ajuntament de Terrassa ens va ajudar a fer un pla d'empresa i vam acabar gestionant, perquè necessites una injecció de diners si vols començar l'empresa. Una cosa és que vulguis fer jocs a casa teva i després buscar una editorial que t'ho faci tal. Perquè entenc que hi ha diferents formes de sortir al mercat, o sigui, pots crear l'empresa o simplement tu compri el projecte a una editorial. Exacte, que és el que molta gent, molts creadors fan. I per això tenim tants jocs i estem en aquesta era daurada dels jocs de taula que no te'ls acabes, és impossible, no? De fet, hi ha gent que només juga als jocs una vegada perquè prefereix jugar molts jocs en comptes de repetir, no? Això cadascú... Però, clar, una de les maneres és aquesta, és que ens ho vam plantejar, podem fer els jocs i buscar editorials. Després l'altre és crear la teva pròpia editorial, bàsicament. Dintre d'equip tens diverses opcions. Una és intentar anar a les tendes, no? I aconseguir contractes amb les tendes i aconseguir col·locar el teu producte de bones a primeres. Que facin un emplaçament com aquell que diu tinc un llibre, me'l col·loques aquí. Exacte. Per exemple, aquí a l'Abacus, no? És com, si tens la sort de que el teu producte els interessi, doncs clar, penses, estàs a tots els Abacus, la gent va i amb una mica de sort comprar el joc, no? Aquesta és una manera, l'altra és les plataformes de crowdfunding, que és com molts de mecenatge, no? Que és com moltes de les empreses petites com nosaltres, la via que agafem, que moltes vegades pot semblar un món idíl·lic perquè els bons productes sempre funcionen, però un cop hi entres veus que hi ha molta més cosa al darrere, no? Vull dir, no és un món fàcil. Aleshores, nosaltres vam veure això que dèiem, no? Del fet de poder fer jocs, intentar-los que alguna editorial més gran o alguna distribuïdora t'ho compri,
Però la Susana tenia, sobretot, i jo també per mimesis, vam començar a tenir una idea molt clara del que volíem fer. O sigui, no era tant... Nosaltres no volem... Trencadaus no és tant una editorial no vol ser tant una editorial d'editar com molts jocs i tenir un gran catàleg, que també la nostra idea és anar fent un parell de jocs l'any i tal, però sí que tenim molt clar que tenim una idea molt clara del que volem que siguin els jocs i del que creiem que és l'experiència Trencadaus que nosaltres diem, no? I bàsicament, ara mateix, per exemple, no estem oberts a altres dissenyadors de jocs, en el sentit primer perquè no tenim la força de gestionar altres projectes, perquè ja et dic que estem començant, però també perquè al tenir una idea com molt clara del que volem i del que volem generar, no ens ho plantegem tant com un negoci bueno, anem a fer diners, per tant, mira, a la gent ara li agraden els jocs de gatets amb espases, doncs anem a fer un joc de gatets amb espases, no? Saps? Clar, potser el que comentes és el que també us ha ajudat, no? A part de la passió, tenir les coses molt clares i a mesura que anàveu fent, anar aprenent de tot això que parlava a nivell burocràtic, a nivell econòmic i a nivell de tot. I ara preguntar-te una miqueta més, per què Trencadaus? El nom. Doncs sí, això, doncs vam tenir una sessió de brainstorming un cop amb la Susana, un cop sabíem que anàvem a fer l'empresa i va ser, vale, com ens diríem? Quin seria el nom que ens agradaria? I teníem clar que volíem que el català tingués una presència ja com a marca, no tant potser de bones a primeres en els jocs, perquè creiem que per ser competitius hem d'anar a un mercat internacional, vull dir, per poder sostenir-nos com a empresa hem d'anar a un mercat internacional, sobretot al ser una empresa petita, però una de les coses va ser, volíem que el nom fos alguna en català, però després volíem... Trencar? Sí, va ser com... La sonoritat ens va agradar molt, ella va tenir la idea ella, i quan la va dir, de sobte és allò que vas dir... No m'ho puc treure del cap, no? Trencadaus, i fas la prova en anglès, sempre s'ha de fer la prova en anglès, no? Com ho diria un anglès? Trencadaus. I dius, no sona malament. Ho portem tot a l'anglès nosaltres, eh? Sí, bueno, clar, perquè al final, sobretot les empreses petites, hem de tenir una mica hem de tenir una mica d'ànsia internacionalitzadora, perquè crec jo, sobretot amb el tema dels jocs, perquè el mercat local, per exemple, de vegades és molt tancat aquí al nostre país. Vull dir, no ho dic com una cosa negativa, sinó que la gent prefereix apostar molt per coses ja establertes. Que tenim poca predisposició al canvi, vols dir? Sí, d'estàs com una prova... Funciona? No la canvies? Hòstia, anem tots al darrere i està bé, vull dir, és una manera de consumir i aquí hi ha gent amb moltes ganes de descobrir coses, molt pionera en aquestes coses, sobretot en el tema de disseny de jocs també, molts grans jocs s'estan fent aquí en aquest sentit. Què passa que si no tens un nom, la gent li costa com confiar. Som una mica desconfiats, diguem-ho així. Aleshores, que nosaltres hem estat sempre molt conscients que has de tenir una voluntat internacionalitzadora el nostre públic és el món. No? Hem d'intentar arribar com a més gent millor. És millor vendre 1.000 jocs als Estats Units, 200 a França, 400 a Alemanya, per exemple, que no basar-te només en el mercat nacional. No? Així... A més, hi ha mercats molt més dinàmics en els jocs que aquí, que a Espanya, que és un mercat que està molt bé, però no és un dels grans mercats. Aleshores, per això portem el nom a l'anglès, no? Trencadaus. Al final també tenim un logo molt xulo, que és la rateta que surt del dau. I nosaltres... ja l'he vist, una rateta molt maca. Sí, estem molt contents d'això. I la nostra voluntat és que hi hagi un moment que ni tan sols haguem d'escriure el nom i la gent busqui la rateta. Òbviament això és molt ambiciós, però quan et poses a fer una empresa... Al final, si no penses en gran, no vindran grans coses, diuen, no? Clar, bueno, i jo crec que és quan saltes a fer una cosa així, que t'exigeix tant de temps i el que dèiem, aquest aprenentatge, trobar-te les traves burocràtiques, bueno, totes aquestes coses que vas aprenent en aquest procés, has de tenir una mica el somni aquest, que potser és inassequible, però els somnis sempre han de ser inassequibles, però és el que et va fent tirar endavant, no? Aleshores, sí, nosaltres sempre tenim el somni de... Hi haurà un moment que només posarem la rata i la gent ja sabrà que som nosaltres. Ja sabrà que som nosaltres, exacte. No? I un cop coneixem en Jordi, la Susana, Trencadaus, quin és el primer projecte vostre que va ser... El primer prototip que vau tenir va ser el que va sortir al mercat? No? Com va ser això? Molt. No,
No, mira, primer vam tenir un parell de prototips de jocs que no... Els tenim allà a la recàmera per si mai ens quedem sense idees, que per sort de moment és algo que no... O que juguen els vostres amics a casa teva. Sí, bueno, el que passa que ara ja, pobres, ara ja els explotem com a playtesters, no? Ara ja, pobres, ja quan venen a casa sempre els enganyem perquè vinguin a casa i... Què teniu avui nou, no? Ara ja som nosaltres. Per cert, tenim això. I ells, no vull provar el joc. Aleshores, teníem aquests que de moment no n'hem fet res, però teníem, clar, quan vam començar l'empresa, quan vam començar a Trencadaus, teníem molt clar quin joc volíem treure al principi. I aquest joc, bueno... Com es diu aquest joc? Aquest joc, és l'única cosa que no s'ha canviat, és el títol, que és Chronogea. Hem fet alguna prova ja, alguna presentació, alguna secció del joc, perquè és un joc, aquest, el que dèiem, superambiciós. Era un joc molt senzill i de sobte, bueno, vam contractar una il·lustradora que ens agradava molt, que vam contactar per internet, la Marina Krivenko es diu, i ens va ajudar, perquè és un món de fantasia, ens va ajudar a crear com aquest món a nivell visual. Però clar, les seves il·lustracions eren tan brutals que de sobte el joc es quedava petit i vam crear un món tan gran al darrere que va ser no, això hem de fer un joc que estigui a l'altura de tot això que hem fet. Aleshores, d'un joc molt senzill ha anat evolucionant a alguna que és ultracomplex i que no sé, esperem que vegi la llum algun dia, però no sé quan tardarà. I aquest era el joc que anàvem a treure i pel qual vam crear l'empresa de Trencadaus. I aquest està en procés encara, diguem. Sí, li queda molt. És un típic joc d'expansions, no? D'expansions de... Bueno, és un concepte molt interessant perquè ara és un joc d'aventures en el qual pots jugar en modo campanya, no? És a dir, unes aventures prefetes, però la gràcia és que estem creant un sistema bastant complex, que per això ens porta molt de temps, de que cada cop que comences a jugar puguis crear unes aventures noves, unes aventures completament diferents. Més que res perquè la rejugabilitat és una cosa que Trencadaus és una dels nostres 3 pilars, que els jocs siguin rejugables i a poder ser infinitament. Aleshores, clar, estem fent aquest sistema d'aventura que és molt complex, que aleshores té com 15 tipus de minijocs a dintre, per dir-ho així, és com ho diem nosaltres. Aleshores, la idea és que hi haurà una caixa base que tu podràs jugar perfectament, però si t'agrada més una de les modalitats del joc, podràs anar agafant les expansions. Clar, això és un munt de feina. No? Pensa que Trencadaus som la Susana i jo. No, clar. De moment, i gent que anem contractant de vegades fora quan la cosa va més o menys bé. Però clar, és molt èpic, això. Però ens agrada molt. Aquest joc, però i vam crear Trencadaus per Chronogea. I Chronogea tardarà molt a sortir. Algun dia Chronogea veurà la llum, però vamos, encara que tot sigui un desastre, que esperem que no, i haguéssim de tancar l'empresa, i hem invertit tant, i és un projecte que tenim tant al cor que és igual. No sé, una cosa que ara caracteritza Trencadaus és la claritat, el focus amb el que volíeu tant a la idea, el que vam parlar, no? A l'hora de sortir, com si és aquest el projecte, es llançarà perquè es llançarà i és l'essència de Trencadaus. Exacte, encara que esperem que no, imagina't que l'empresa ha de tancar el que sigui, tard o d'hora ho penjarem a internet, si no... I què podem trobar de Trencadaus ara al mercat? Jo vaig a buscar un joc, què em trobo? Bueno, és això, no? Després, al veure que no podíem arribar a això, si no et fa res, et segueixo explicant la historieta aquesta. Al veure que no podíem, vam decidir, hem de començar a fer jocs més assequibles, més que puguem i tal. Aleshores vam començar amb un joc, que és aquest, que és Crazy Morrion, que és un joc que és un homenatge als antics videojocs. Val? Això d'aquí poc tornarà a estar a Kickstarter. Vam fer una primera campanya que va fracassar... Va anar prou bé perquè ens hi vam tirar sense saber que... Ho vam fer per veure com funcionava, això del Kickstarter, que és una plataforma de crowdfunding molt internacional, molt famosa. I va funcionar prou bé, sense fer publicitat, sense fer res, quasi aconseguim l'objectiu. Bueno, ens vam quedar com a la meitat, però un objectiu molt ambiciós, i ara el tornem a llançar. I aquest havia de ser el nostre primer joc. Però clar, s'ha anat retrasant tot perquè hem volgut fer les coses més lentament, aleshores jo crec que tornarem a llançar la campanya segurament l'any que ve, al febrer, tot i que per exemple, el DAO el portarem perquè la gent el pugui provar, perquè ja pots seguir el projecte i el joc està acabat, no està produït, però tenim els prototips i està acabat. El joc quan el llançament oficial podem dir que és al febrer, però si aneu al DAO Barcelona podeu provar-lo i és un joc realment és molt divertit, que compleix les 3 coses que a nosaltres ens agraden. És divertit, és rejugable i té una història al darrere, vull dir. I aleshores, mentre estàvem esperant tornar a llançar la campanya, com no ens agrada estar quiets i som gent creativa,
doncs vam decidir fer una petita campanya a Verkami, que és el joc aquest de Mathematics, que és un joc molt senzillet d'1 a 2 jugadors. Aquest ja es pot comprar a través, si es va a la nostra web, per exemple, hi ha un enllaç al Kick and Go, que és la gent que ens està ajudant a tenir la tenda online i això. La web és trencadaus.com. Trencadaus.com. Sí, aleshores des d'allà es pot accedir a comprar-lo. És un joc molt senzill per 2 jugadors, matemàtiques, només requereix unes habilitats molt bàsiques de sumar i restar, i és un joc molt competitiu. Es tracta has d'arribar a un número objectiu, que les teves cartes sumin un número objectiu, però tu et pots jugar cartes a tu o al teu contrincant, i després hi ha tot de cartes per molestar-te infinitament. I és curtet, dura uns 15 minuts, 15-20 minuts, depèn de lo ràpid que siguis. Segons les habilitats de cadascun, clar. Clar, bueno, després sempre hi ha aquells jugadors, saps, que allarguem la partida, que el que ens agrada un bon joc de taula, els que allarguen la partida són els bons. Clar, totalment. Vull dir, és com el de Crazy Museum, també són uns 45 minuts, 60 minuts la partida. Nosaltres hem fet alguna de 2 hores i mitja, perquè hi ha un moment que és molt de puzzle i, clar, hi ha gent que és no, però si faig això, si faig allò, i és, hòstia, fes alguna cosa, és igual. El que sigui, però fes-ho. Sí, sisplau, fes alguna cosa, perquè total et trencarem l'estratègia després. I dius que els jocs de trencadaus els podem trobar a Dau Barcelona. Per què Dau Barcelona? Primer perquè és és el festival més important d'aquí a Catalunya. Nosaltres estem molt contents, és el primer any que hi podem anar, perquè l'empresa la vam començar oficialment el juny-juliol de l'any passat, i estàvem liats amb tot i no vam arribar, i aquest any estem molt contents de poder... Ens hagués agradat agafar 2 taules, però com la Susana hem tingut una criatura ara, i la Susana, pobra, estarà una mica liada, aleshores tindrem una taula, però el Dau, perquè és el festival més important d'aquí, i estan fent una feina de difusió i de com es diu, hòstia, ara no em surt, i de pedagogia respecte al joc, que està... Vull dir que nosaltres com a empresa ens interessa molt, i com a aficionats ens interessa molt. A més, l'accés és gratuït, vull dir, pot accedir-hi absolutament tothom, i les activitats que ofereixen, no sé, nosaltres sempre hem estat molt fans del Dau, i ja et dic, és un dels festivals més importants. De fet, des que vam començar, tothom sempre ens deia anireu al Dau, i era si podem sí, i per això al final hem pogut, i és com, ja et dic, molt petitets, estarem allà amb una tauleta, però estarem encantats. No, però com comentes, és gratuït, pots anar allà, hi ha més activitats, concursos, 1000 coses, però poden provar un dels teus jocs, i així tu també pots dir, potser no el canviaré, però puc rebre o suggerències, o em sorgeixen aquesta creativitat que dius, potser a mi jugant a un joc em penso en un altre, o aquesta interacció amb gent apassionada per lo mateix que tu. Ja et dic, és el motor. Sempre que hem tingut una baixada de moral a Trencadaus, perquè és molt difícil això d'arrencar una empresa, sempre que hem pogut anar a alguna de les fires o festivals, l'amor de la gent, quan els veus allà, no? El moment aquest per exemple, quan hem estat presentant Crazy Museum i els dius que són 45-60 minuts i la gent estan mirant així, tu dius, vale, fem una cosa, prova 3 rondes. Només així veus com funciona el joc i tal, i de sobte es queden 1 hora i mitja perquè han allargat la partida i tal, i riuen i s'ho passen bé, i és que t'entren com ganes de plorar i tal, només no de, lo hemos hecho, sinó de, estem en això per això, perquè la gent vingui, s'ho passi bé, i ja et dic, és el que després ens ajuda a seguir tirant endavant, encara que... No, el que em diuen la passió pels jocs, de fet, a Dau Barcelona hi ha el Dau de nit, que és nocturn també per a aquestes persones que realment els agraden també aquests jocs de taula, i és igual passar-se 4, 5, 6 hores jugant al mateix joc, perquè a vegades el que dius, necessito més. Clar, necessito més jugar i entrar en aquest món del joc. El Dau de nit és de 10 a 6, no?, del matí. Sí, divendres i dissabte. Sí, és per gent molt hardcore. I òbviament no podré fer perquè estaré tot el dia allà a la nostra taula, però sí, ho vaig veure, va ser... Vull dir, és el que la gent que ens agrada jugar és el que... Bueno, clar, hi ha gent que li agraden les partides ràpides i tal, però la gent que ens agrada jugar i ens agraden els jocs aquests, el que dèiem, o molt llargs, o que acabes una partida i dius, vinga, una altra. Això és... Perquè ara m'ha sorgit el vostre primer joc, que si em recordes el nom... El Mathematics, m'has dit que és així com, no per aprendre matemàtiques, però implícitament
has de tenir-hi unes habilitats. Ara hi ha tot això d'aprendre a base dels jocs, no? Què en penses tu? Creus que un joc pot ajudar-te a adquirir habilitats, potser desenvolupar-les més, o, si més no, ajudar-te? Didàctic. Aquests jocs que són didàctics, alhora entretinguts, i alhora que... Com veus tu tot aquest món, aquest aprenentatge? Sí, vull dir, jo crec que tots els jocs són didàctics, tots t'ensenyen alguna cosa. El tema és si el que t'ensenya és alguna bo o és alguna dolent, no? El Monopoly, per exemple, anem a un joc que coneix tothom, t'ensenya com funcionen els monopolis. O sigui, el Monopoly és un joc, vull dir, aquí no estic descobrint res ningú, però és un joc que com més diners tens, més guanyes, no? I als altres no hi ha manera d'atrapar mai. T'estan ensenyant com funciona un Monopoly. El que passa és molt frustrant. O la vida, exacte. I és molt frustrant com a jugador. Sí, no ets el que guanyes, però és el que té la vida dels monopolis, no? Aleshores, jo crec que tots els jocs t'ensenyen alguna cosa. Per exemple, nosaltres, des de Trencadaus, sempre estem molt atents a què implica el nostre joc. No? Per exemple, nosaltres som molt... no defugim els jocs amb violència, amb mecàniques de combat, per exemple, perquè hi ha molts jocs d'aquests que ens agrada, però sí que sempre intentem quin tipus de violència ensenyes, perquè per nosaltres quan juguem a jocs sempre aprens alguna cosa de tu mateix, si més no. Potser no de com funciona el món, potser no alguna necessàriament didàctica externa a tu, però si més no aprens per què m'he enfadat tant, per què m'he frustrat tant amb això, no? Per què tinc tantes ganes de... O potser per què m'ha agradat això, o descobreixes que t'agrada alguna cosa que potser no sabies que t'agradava, però aquell joc t'ha ajudat a... Exacte. I, òbviament, a part d'això, tenen les capacitats aquestes de, per exemple, matemàtics, acabes veient l'abstracció de les matemàtiques, no? Les matemàtiques és una ciència molt abstracta, però, clar, hi ha un moment que la gent al principi diu, però, clar, perdo molt temps sumant els números, i hi ha un moment que... sempre els diem és que hi ha un moment que ja no sumes, que el que fas és directament dius això anul·la això, i a l'altre, vale, estic sumant més, no? Estic guanyant. Això és implícit, mecanitzat... Exacte, i això, no? I, per exemple, també té un element molt com del pòquer o els escacs, vale, quin és el teu pròxim moviment? Perquè la meva estratègia depèn del teu pròxim moviment. Aleshores, nosaltres, la crítica que menys ens agrada quan ens fan un joc i que creiem i que sempre ens porta a reformular-lo és quan ens diuen no hi ha molta interacció amb els altres jugadors, no? Hi ha aquests jocs als euros que són molt sovint interactues però molt poc, és com que tu estàs en la teva estratègia. A nosaltres ens agrada molt els jocs d'interacció perquè una de les grans coses didàctiques del joc és relacionar-se amb els altres, no? Aleshores és com, no? Per exemple, Crazy Museum o Mathematics, els dos nostres jocs són molt competitius. En una època que tothom està fent jocs molt cooperatius, però nosaltres creiem que en la competitivitat sana, fer-ho divertit, la gent pot treure molt... Té un element psicològic de treure molt de vapor, molt de fum, no? Molta mala llet, i et pots molestar amb els teus amics, però és el joc. No? Però pot ser molt cruel, saps? Sí, però és total. el joc. I després, clar, hi ha gent que no ho entén, això, però ho intentem fer d'una manera que sigui suficientment divertit com perquè evitar que la gent s'enfadi. Aleshores, jo, perdó, me n'he anat una mica, No, totalment, vull dir, l'espai és per això, que a mi també m'interessa i al final... Però a nivell de lo més pràctic, de lo de l'ensenyament a través basat en jocs i tot això, nosaltres ens agradaria, de fet, és una part que estem de fet, Mathematics va sorgir també una mica pensant en... És una manera d'ensenyar matemàtica als nens a l'escola i sempre he cregut que un gran client podrien ser les escoles per una manera... Com aprens a sumar i restar d'una manera dinàmica i en com influeixen determinats canvis de números i tal en el resultat final. No? I creiem que seria una forma molt bonica de la gent per... Les matemàtiques, el típic, les matemàtiques són avorrides. Bueno, jugar a matemàtics, ja veuràs si t'avorreixes. Vull dir... No, totalment. Jo amb aquesta conversa ja tinc ganes de jugar a matemàtics i descobrir Crazy Museum, però tenim la sort que en el de Barcelona hi serem. Però m'agradaria com anar acabant aquesta conversa i que em definissis Trencadaus, potser amb 3 paraules o 3 coses que diguessin. Són el pilar de Trencadaus. Ho tinc claríssim perquè quan ens perdem, sempre que estem treballant en un joc i que donem moltes voltes, sempre és
a veure si compleix els nostres 3 pilars, que és la diversió. Sí, per nosaltres un joc sempre ha de ser divertit, tot aquest dilema sobre això, no? Els serious games i tal, és que la diversió i la gràvita, no? La diversió pot ser molt sèria, de fet ho ha de ser. Pues, diversió, rejugabilitat, creiem que els jocs t'han de donar peu a jugar més d'una vegada, el que dèiem precisament, no? Has d'entendre unes mecàniques, has d'aprendre com funciona aquell món, el qual t'ajuda a veure altres maneres de veure el món també, i història. Sempre busquem que hi hagi una història al darrere, encara que sigui molt tonta, molt petiteta, però que hi hagi un món al darrere per crear aquesta immersió. Sí, seria... que explico molt és diversió, rejugabilitat i immersió. Són els nostres 3... Que bé, crec que al final, tancant aquesta conversa, tot el que has dit ha resumit. La conversa és molt xulo, ha estat un plaer tenir-te aquí amb nosaltres. Un plaer serà rebre't a la Barcelona. No sé si vols dir alguna cosa més, alguna cosa que vulguis afegir que ens haguem deixat. No, crec que ho hem cobert pràcticament tot. Només això. No, clar, sonarà molt això, però sisplau, que passi la gent pel DAO, però ja no només a la nostra taula, sinó simplement perquè realment el món dels jocs de taula és un món molt, molt bonic. La gent que juga abans tenien un perfil molt més friki, diguem-ho així, però avui en dia jo crec que com a societat estem entenent que el joc és un dels elements d'aprenentatge i de socialització més importants que tenim. Sí, bueno, jo quedo amb els meus amics un diumenge a la tarda per jugar a jocs de taula, els meus pares, vull dir, realment no hi ha com aquesta edat, el festival és per tothom de la mateixa manera que ho són els jocs de taula. Exacte, per això, doncs simplement això, que la gent vingui al DAO a provar els nostres jocs i els infinits jocs que hi haurà allà, que no s'ho acabaran ni en 2 dies, segur. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi, per aquesta conversa, ha sigut un plaer, molts d'èxits i ens veiem al DAO Barcelona. Sí.